Avui vos parlam d'una fundació balear pionera a l'Estat i model també per a molts altres països europeus. És la Fundació Respiràlia, que dia rere dia fa feina per millorar la qualitat de vida dels familiars i malalts de fibrosi quística. Una malaltia rara, genètica i incurable que afecta un de cada 5.000 nins nascuts a les illes. Na Teresa és l'ànima de Respiràlia. Va crear l'associació el 1989 quan diagnosticaren fibrosi quística al seu net 4 anys després d'haver nascut. Des d'aleshores dedica tot el seu temps a millorar la qualitat de vida dels afectats per aquesta malaltia i les seves famílies. La nostra feina és atendre el millor possible als nostres malalts, nens, des que neixen i estan diagnosticats fins que són majors. I el millor de tot és que aquests infants puguin dur, els infants sobretot, una vida el més normalitzada possible. La fibrosi quística és la malaltia genètica més comuna dels països caucàsics. La pateix un de cada 5.000 infants nascuts a les illes. És incurable i dificulta funcions tan importants com ara la respiració, la digestió i la reproducció. La fibrosis quística es una enfermedad genética que tiene que transmitir tanto el padre como la madre. Es una enfermedad rara y es una enfermedad como genética incurable en estos momentos, es grave, que reduce mucho la calidad de vida de las personas i hasta hace muchos años. En Carlos viu en primera persona la malaltia. Fa uns anys varen diagnosticar fibrosi quística al seu fill. Ens conta la importància d'institucions com aquesta. El apoyo de las asociaciones es fundamental, que te digan la experiencia de otras familias, el que te digan qué ha pasado, cómo lo han vivido ellos, cómo lo viven ahora y qué es lo que están haciendo, ¿no? Respiràlia compta a Mallorca amb una seu que ha fet de la Fundació un referent d'àmbit nacional. Les seves instal·lacions acullen malalts i familiars d'altres illes que han de desplaçar-se fins aquí per motius sanitaris. Des de les seves aules també s'imparteixen cursos formatius, però l'essència de la Fundació és aquesta sala. Aquí els afectats per fibrosi quística poden complementar el seu tractament mèdic amb exercici i fisioteràpia respiratòria. Centrar tots els esforços en la fisioteràpia respiratòria, en aquest cas combinada amb l'activitat física, crec que ens ha donat molt bons resultats i crec que és el que ha fet que els altres se fixin en nosaltres. Però Respiràlia es coneix sobretot pels actes que organitza per poder-se finançar. Les 12 hores de natació a l'abril o la volta a Formentera nedant al juliol en són alguns exemples. El 90% del nostre pressupost ve de capital privat. Aquest capital privat se basa principalment en accions cíviques, solidàries que organitzam nosaltres. Unes accions que tampoc serien possibles sense l'ajuda altruista de persones particulars i empreses compromeses en la causa de Respiràlia des de fa anys.